hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La quinzena jornada del subgrup 8B de la segona catalana permetrà veure un partit que ha aixecat força expectació. El Tortosa, segon classificat amb 24 punts, rebrà l'Aldeana, líder amb 27 punts, amb el liderat de la categoria en joc. El partit es disputarà el diumenge a les 5 a l'estadi municipal Josep Otero i s'espera un bon nombre d'aficionats al terreny de joc tortosí. El maig permetrà veure, per primer cop davant l'afició, el nou tècnic del Club Deportiu Tortosa, Gabri Amores, que la passada setmana va debutar a la banqueta tortosina amb un empat a 1 al camp del Móra la Nova. Per la seva part, l'Aldeana arriba en aquesta confrontació havent firmat 5 victòries i un empat en els últims 6 encontres. El maig serà retransmès en directe per la televisió de la Federació Catalana de Futbol. En altres partits de la jornada, que es disputarà íntegrament diumenge, el Perelló rebrà el Remolins Vítem a les 4 i a la mateixa hora l'Ull de Cona jugarà a casa contra la Brescola Esportiva. Mitja hora més tard, a les 4 i mitja, el Camarres rebrà el Móra la Nova i a les 5, l'Amposta jugarà davant l'afició contra l'Ampolla. Esta setmana descansa la Sénia.